Una parada superlativa d'Àngel Blasco després d'un cop de cap de David Fas feia pensar en un bon partit entre dos bons equips, el Reus i l'Huracán. Al final, la primera part va ser més trabada que altra cosa, amb un Xumbi que no va estar inspirat de cara a la porteria, però un partit prometedor va acabar del tot condicionat per l'actuació de l'àrbitre del partit, el col·legiat navarrès Leo Ollo. Al final, es va erigir en el protagonista, començant per la senyalització del penal que va suposar el 0-1 en el minut 55. Leo Ollo era a prop i el va xiular amb el mateix convenciment amb què David Fas el va picar. El Reus va mostrar capacitat de resposta. En el minut 62, el porter Fran Fernández va badar la sortida d'un corna i Sergio León, molt atent, va tornar les coses on estaven, al marcador i a la gespa. En els minuts següents a l'empat, el partit va estar ple d'alternatives i tots dos equips van tenir l'oportunitat d'avançar-se. Però no van ser els jugadors qui van desequilibrar el partit, sinó Leo Ollo. En el minut 74 va interpretar mans en aquesta acció de sangrar i va expulsar, amb la segona groga, el defensor local. Ya les pitó a este equipo. El otro día en Badalona también un penalti raro. Minuto 86, no sé. Nos rehacemos de ese penalti, empatamos y cuando parece que estamos nosotros mejor, nos expulsa un jugador, cuando le dan el pecho, me da la mano. La resistència del Reus va durar un quart d'hora. En el minut 86, Pablo Vidal va marcar l'1-2 a la sortida d'un corna i en el temps afegit, Luis Ángel Curra confirmava la victòria visitant. El Reus encara no ha guanyat en aquest 2012.